Nosaltres hem tocat esta vesprà en la prova d'això i així en el castell, la veritat és que en un espai històric sonava molt bé. Volíem dir-ho també, donar les gràcies, no al final, sinó ara que estem a la meitat, a la gent que ha fet possible que estiguem així avui actuant, persones de l'Ajuntament o no, però perquè no només ha estat, també l'afany no, i l'interès de la nostra manager Maria Jo Algarra, que ha dit allà hem d'anar, siga com siga. He vist un espai que és magnífic, vam fer l'any passat l'actuació en Borja Penalba i en Mireia Vives i mos ha d'anar i superant totes les dificultats possibles i venint a veure l'espai abans i veure com se podia pujar així, pues estem així i realment molt contents, com hem dit en la nostra publicació, a tocar del cel li va ideal este lustigue hasidim, els alegres, els divertits hasidim. Carles.